Bon vespre. A continuació, les darreres notícies. Sí, però abans m'agradaria dir unes paraules. La policia i la Guàrdia Civil han blindat Mallorca. Ah, mira, a la fi. Ja està bé de tanta gent entrant i sortint de Silla, que això ja pareixia llit de na Núria Bermúdez. Andreu, Mallorca està blindada amb motiu de la cimera de ministres de defensa de la Unió Europea. Ara ho entenc, sí. Per això tenim imatges en exclusiva de com ha treballat la gent cops per vetllar per la seguretat en temps de cimera. Quieta! Som la llei! Vos no sabeu en qui parleu? Sí, amb una ministra de defensa. Està bé, està bé. Soc ministra, però no ho faig per vocació. Només ho faig per enriquir-me. Sí, tot és el mateix. Vinga, cap a la furgoneta. I ara deixem els temes importants i parlem de frivolitats i banalitats. Sí, parlant de política. Degut a la situació d'inestabilitat institucional, un artista important de les nostres illes ha decidit posar fil a l'agulla. Agafar el bou per ses balles. I ha fet la seva proposta particular. Vegem-ne unes imatges. Senyors polítics, tenc que presentar una moció de cintura. Ja estàu massa grassos, ja vos hem engreixat amb estament. Una moció de cintura. El règim posa el govern i si mengeu confitura, torna anireu a l'infern. A continuació, les notícies breus, que sempre entren millor. S'ha celebrat a Binissafulla el primer festival d'humor de contractes laborals. El guanyador s'endurà 5 mesos de feina precària. L'atur puja i el torrent baixa. Mira, ben igual que els preus i els tobogans. Una cèl·lula mare té fills. Ara recorrerà a la prova de l'ADN per descobrir qui és el pare. Els dibuixos animats se rebel·len i exigeixen els seus drets. Volen pasta i no precisament italiana. El bar Los Picapiedra de Calvià, més conegut com Los Flintstone, no podrà utilitzar ni el nom ni la imatge de la sèrie d'animació. Efectivament, na Vilma ha decidit fermar el seu home i no deixar-lo venir de viatge a Balears. El dissenyador català de la firma Custo podria anar a la presó per utilitzar a Piolín en la seva roba. Me pareció ver un lindo custito. Enmig de tot aquest enrenou, Universal Pictures, creadora de la mítica sèrie Corrupción en Miami, ha denunciat Balears. Demana 2 milions d'euros i 20 anys de presó per copiar les trames dels seus capítols. El Real Mallorca no va poder mantenir la seva imbatibilitat a casa i va perdre 1-3 davant del Sevilla. No, el Mallorca no estan per festes. I doncs sí, perquè precisament aquesta setmana en Goyo Manzano acaba de complir 4 anys. Joan Banano, 8è entrenador del Mallorca i encarregat de tallar la gespa i banar-la com si fos rúcula, ha celebrat el 4è aniversari amb els periodistes. Pues sí, 4 añazos como 4 soles. 4 años en los que hemos llenado las vitrinas del club. Senyor Banano, però si no s'ha guanyat cap títol. Mira, ya está el periodista este siempre hablando. Pero ¿quién habla de títulos? ¿Los títulos se comen? ¿A qué no? Hemos llenado las vitrinas del club de chorizos y morcillas de Jaén. Y artesanos. Però, senyor Banano, què me'n diu del seu projecte esportiu? Esto está arreglado. En 4 años ganaremos 2 ligas y 4 copas de champiñones. Os presento a nuestro nuevo jugador, Kaká. Buenas noches, gente de Mallorca. Es un fuera de serie el chaval este. Senyor Banano, Sí. si me permet, aquest jugador més que Kaká dirien que és una caca. ¿Qué? ¿Qué? Es que no tienes ni puta idea. Kaká, demuestra tu gran disparo. Banano, qué dolor.